L'empresa de bioenginyeria Biou ha presentat el seu aparell de regeneració cel·lular al Col·legi Oficial d'Agents Comercials de Sabadell. Fins al moment, el producte s'havia utilitzat per millorar la recuperació i el rendiment de pacients hospitalaris i esportistes. L'objectiu ara és arribar a tothom. El que fa primer és netejar de nanopartícules, de nanotoxicitat, a l'ambient on ho poses, a la teva habitació o on ho poses. I una vegada ha netejat de nanopartícules aquest ambient, la segona fase és l'emissió d'anions que arriba directament a les mitocòndries de les nostres cèl·lules. La màquina la tinc per provar jo si la màquina podia funcionar o no. Jo fa 3 mesos que la tinc, estic molt satisfet de tenir la màquina, i llavors al veure que jo provar-la i que jo estava satisfet, doncs, llavors va ser quan vam estar parlant de col·laborar. És una tecnologia que serà el futur, és una tecnologia que jo crec que en 5-10 anys al final no tothom tindrà un biop a casa. El COAC també organitzarà una conferència el pròxim 29 d'octubre a les 5 de la tarda. Serà sobre l'estat de la seguretat social i el funcionament de la factura electrònica.